El projecte va sorgir perquè nosaltres ja venim fent alguns documentals sobre algo d'història recent del segle XX amb persones majors i van descobrir que hi havia un desconeixement molt gran en la nostra terra sobre la nostra història. Entonces vam dir, ui, així n'hi ha que fer alguna cosa perquè si no coneixes la teva història com pots caminar cap al futur? Sobretot en la gent jove i això, i ens van tirar al ruedo i van fer una pel·lícula que tot el món ens deia que era impossible perquè parlava de la prehistòria, quan tenim tantes pintures rupestres, és el lloc del món amb més número de pintures rupestres, les comarques centrals valencianes. I entonces ens van dir que això és impossible perquè això, la història és molt llarga i tal, però com ens encanten els impossibles, m'ho van fer i ens va eixir superguapa i bueno, això va sortir la idea així, per la necessitat de saber més sobre la nostra història. Hi ha dos parts narratives, dos blocs grans narratius, una d'especialistes en història, com catedràtics o professors d'universitat o doctors en història, etc. Ens parlen la primera part de la història, sobretot, i després hi ha una segona part, que és a partir del final del XIX o principi del XX, que parlen moltes persones majors, dones majors de més de 90 anys. N'hi ha que tenen 95, 96, fins a 98 anys. I entonces tenien tanta força, dones normals, molt de baix, que tenien una història brutal. Quan van posar la màquina davant per a gravar, ens van contar la seva història i ens van quedar així. I van dir, ok, doncs anem a córrer l'estructura narrativa i anem a posar més del segle XIX i XX en història viva, no? I aquestes dues parts narratives. En este documental realment tot va ser prou fluid, no ens va costar, ni als especialistes que estaven encantats de que algú s'interessara per la història, tant des de prehistòria com els de l'Àndalus, Roma, etc. I les persones majors ja això era ja un show, perquè anàvem a casa, fem una entrevista d'una hora i mitja i no volien que ens anàrem, ens treien l'horxata, per favor, que això està superguai, necessita contar la història, i ens tenien ahí tot el matí, amb la qual va ser molt més propera les persones majors, les abueletes supersimpàtiques i empàtiques, i l'altra part era més d'investigació, però les dues van fluir superguai, sense problemes. Bueno, la nostra història, com m'imagino que la història de molts pobles, té diverses vessants, no? Una diguem, positiva, que és de solidaritat, d'ajuda mútua, d'art, etc. I una altra que és la violència, no? Les guerres que han patit, aquestes terres han patit guerres, 2000 anys, pràcticament, molt sovint. Entonces, esa és la part negativa, no? Que també tenien que assolir, i en l'última part de la pel·lícula parlem molt de la guerra civil, perquè n'hi ha testimonis de que ja eren adolescents, pràcticament, en la guerra ens contaven tot, no? Entonces, jo pense que història universal pot ser això, no? Que tots els pobles tenen coses molt positives i com a cultura, i altres molt negatives com la violència, que sempre va en contra dels drets humans. Si vols que et digui la pura realitat, molt mal. Necessitem més finançament, necessitem televisions que posen programes de documentals, com n'hi ha en altres territoris o altres teles a nivell europeu i mundial, i necessitem més finançament i més ajudes per a fer cine documental. Nosaltres som una cooperativa, una productora cooperativa, entonces encara és a lo millor més complicat perquè no entrem en un circuit super high, no? I és molt difícil tindre finançament de la Generalitat o de l'IVAC perquè n'hi ha pocs projectes i n'hi ha poca inversió ahí, no? Entonces, la nostra proposta seria pujar mogolló al tema del finançament per a l'art i la cultura, especialment per al cine, i altra podria ser que rebaixarem nosaltres un poc els pressupostos que tenim, si podem, per a que més gent pugui entrar. Si Almodóvar, en vez de 4 milions d'euros, o gastar 1 milió d'euros en una pel·lícula, com els gasten els demés, i jo amb Almodóvar, el seu cine, farien 4 pel·lis. Però si en 1 milió de dòlars
pots fer, perquè he treballat també en ficció, pots fer pel·lícules amb menys diners i treballaria més gent en la indústria, no? Després està el tema de l'eixida, on van les nostres pel·lícules, no? Una volta acabades, on van les nostres pel·lícules. Nosaltres ara, bueno, està dient-li a Aurora, menys mal que ho posaran en apunt. Hi ha altres documentals que hem fet fent coproduccions internacionals i ho han posat en teles en mogolló de països, a hora punta, prime time. Entonces han tingut una miqueta de sort. Però quants projectes n'hi ha que van 150.000, 200.000 euros i ja ho veuen 1.000 persones només? Entonces ahí n'hi ha que treballar nosaltres mateixos per a ser més solidaris en el nostre sector i dir-li als governants que és precís i necessari el finançament per l'art i la cultura, no? El documental té música de distintes classes perquè està, com és historiogràfic i ve des de la prehistòria, he intentat acoplar cada un, no tenir música prehistòrica, però bueno, ambientar un poc cada un dels episodis, diguem, amb una música adient, no? I després la idea que em van suggerir estava basada en el títol, Venint de lluny, i com estic col·laborant amb Pep Botifarra des del 2016 en les seues gires, vaig pensar que era un bon títol per a lligar-lo a un documental historiogràfic de la Marina que parlava molt de la terra, de les costums, de tots els pobles que havien passat. I vaig composar una cançó en lletra original que té una cançó de Bressol enmig, on col·labora també Carmen París, que bé, crec que ha acoplat bastant bé i li ha donat com la sintonia al documental, no?